fa 3 anys que girem bàsicament amb microfonia Audix. Per les veus, els OM6, que resulten molt millors que el de Standard 58 de tota la vida. El disseny cardioide dels OM6 els fa molt millors en escenaris amb el volum, oferint una veu nítida i neta, sense importar el nivell de monitors. A més, són totalment negres, discrets i el seu disseny impedeix que els cantants, si l'agafen malament, els converteixin en un micròfon omnidireccional. Especificacions tècniques més que correctes i l'esperança que un dispositiu dissenyat dècades després que el 58 tingués una vida útil més llarga, però semblava no ser així. Girant amb en Ken Stringfellow, músic i cantant polivalent, posava sense voler els OM6 a un dur examen. Si alguna cosa va definir en Ken Stringfellow durant el seu pas amb Marky Ramone, va ser la seva potent veu, però també el seu espectacle constant damunt de l'escenari. Amunt i avall, saltant i corrent, posava l'OM6 a tot tipus de tortura constant. Va aguantar durant temps, mesos, però de cop va començar a fallar. Partia aguts i definició i semblava que havia mort. A mitja gira vam recórrer el micròfon de reserva. Al cap d'un temps, també va fallar. L'any següent entrava la banda en pela, un cantant basc que es va mullar perfectament a la banda. Vam adquirir nous OM6 amb l'esperança que la tortura soferta amb en Ken Stringfellow no es repetís. Amb un caràcter sobre menys radical, en Pela oferia un registre diferent de veu que l'OM6 també sabia explotar perfectament. Podia seguir mantenint els nivells de volum a l'escenari mentre m'arribava a la consola una veu nítida, dinàmica i neta. Però de cop torna el problema. Per raons higièniques, però també de control, cada un dels membres de la banda té el seu propi micro. Cada concert, cada gira ben etiquetats, cada micròfon rep la saliva d'una única persona. De fet, si mai es decideix canviar el micròfon per alguna raó, es desmunta la cúpula i es manté l'espuma justament per raons d'higiene. Primer problema. Als pocs dies de girar, els músics es queixen que els seus micros fan pudor. Havia passat també en els anys anteriors. Era fàcil respondre que allò era la seva saliva, que no es preocupessin, que no hi havia hagut cap intercanvi involuntari. I un dia els vaig olorar. Déu meu, alguna cosa passava. Tot i que era l'anècdota durant les proves, però en cada una d'elles no li vaig donar massa importància, fins que va tornar a fallar el micro del cantant, el del Pela. Amb aquests eren 4 els OM6 que havien anat morint en mans de cantants. Masses micros en tan poc temps. Vaig enviar un correu directament a Audix Amèrica i em van reconèixer, després de diverses respostes, que els OEM s'embrotaven massa fàcilment, però que no ser un problema electrònic sinó mecànic es podia solucionar, netejar-los. Després que fallés el principal i un parell de setmanes després el dispare, em decideixo aprofitar el parell d'hores mortes entre les proves i el concert que fèiem a Porto per netejar-los. Per fer-ho, desmunto les cúpules i arrenco l'espuma. Dic arrencar perquè la cúpula de ferro de tanta saliva es corroeix fàcilment i l'òxid enganxa l'espuma. Amb compte, pots treure-la sense trencar-la. Suposo que si els deixés més temps acabaria trencant, però clar, falla abans que passi això. Amb un raspall de dents i sabó, els netejo sota l'aigua. El desseco amb un assecador de mans i en poc més de 20 minuts tinc els 3 micròfons principals i el dispare lliure de males olors. Amb un ràpid lanxe confirmo que tornen a funcionar. Que bé, no? Doncs no. El principal del Pela torna a fallar en aquell mateix concert, quelcom no anava bé o no ho havia entès. M'he d'esperar un dia lliure que tenia una setmana més tard a Stavanger, Noruega. Els torno a netejar, però al tenir més temps i llum m'adono del problema. Problemon, diria jo. Sobretot el principal, el d'en Pela, me'n fa donar. De fet, quan el desmunto per netejar-lo, veig què passa. Després de la protecció de la cúpula i l'espuma, just abans de la càpsula, hi ha una finíssima membrana de protecció. És tan fina que no em veus forats, però per ella sí hi passa la saliva que després li costa desaparèixer. De fet, quan movia el micròfon del cantant amunt i avall ràpid encara sortia bastanta saliva dins d'ella. Ara s'entenia, la saliva s'acoplava a la càpsula i en reduïa enormement l'eficàcia, es perdien aguts i definició. Com s'arregla això? Traient la membrana és una possibilitat, però Audix avisa que teula significa perdre la garantia. Si t'arrisques també trobaràs que un cop treta cal enganxar-la de nou i és una operació que no sol ser eficaç. En un hotel a mitjanit no es tenen les eines necessàries. M'atreveixo amb l'espare però no m'arresta. Amb els altres simplement els assecaré amb molt de compte. Com a mínim, el micròfon del cantant va durar el que va restar de la gira europea, 3 concerts més. Hi ha cantants que saliven molt, d'altres no tant, però amb el temps aquesta saliva troba el camí d'entrada però no el de sortida. El problema és que si no t'asseques ràpidament, aquest líquid es va secant i acumulant pols i d'altres partícules, entre elles les que fan pudor, que poden quedar incrustades dins de la càpsula. En aquest moment has perdut el micròfon i la inversió, així que compte. Et pots arriscar a netejar el minúscul espai que hi ha entre la membrana i la càpsula a canvi de perdre garantia i perdre més temps, però això ho veig ja com a últim recurs. Aleshores, la solució és fàcil. Assecar-los després de cada concert i cada 3 o 4, netejar-ne a fons la cúpula i l'espuma per treure'n l'olor. Tot i que encara no he tingut una sèrie de concerts per confirmar-ho, això sembla funcionar. Ara bé,
No tinc ganes que entre viatges, avions, conduir, muntar, desmuntar, proves i concert, ara hagi de reservar una estona per fer neteja de micros. Alguna cosa no fan bé aquests làudics.